22 anys a la clova dels Montgrins. I anteriorment? Bueno, havia estat 10 anys en un altre grup, bueno, sempre he estat en grups de ball, excepte quan vaig començar, que vaig començar amb coble. Jo vaig, fa 51 anys que vaig començar, i bueno, vaig començar amb la coble principal de Castellà, llavors amb la principal de Bages de Manresa, i en fi, sempre he anat fent, sempre he anat tocant. Quants anys amb música? 51. 51 anys, n'hi ha prou? Home, no, jo encara tinc marxa per estona, vull dir, em trobo molt bé i que, bueno, el que digui el carnet d'identitat no és el que jo desitjo, vull dir, ell diu una cosa i jo en sento una altra. Però... De tota manera, optes per el retiro? Sí, està clar, vull dir, bueno, faré altres coses, però vull dir, almenys amb l'activitat que portem ara, sí. Realment són molts anys. Escolta'm, el Flabiol. El Flabiol l'identifiquen com un aeròfon de flauta entre 10 i 35 centímetres. Quants centímetres té? Hòstia, no l'he medit mai. No l'has medit mai? No. Les notes que faci. Però... També diu que és l'introit o preludi de la sardana i que està al seu càrrec el començament de l'execució de la sardana. Sí, és perquè, bueno, actualment també, però antigament es va fer així, perquè això era el toc d'atenció que els balladors, doncs, quan sentien el Flabiol a fer l'entrada, doncs es posaven ja a punt. Això era quan començaven a ballar des del principi. Ara potser no serveix tant l'introit perquè... No serveix. Es pot dir que ets el mestre de cerimònies de la cobla? Bueno, sí, el Flabiol sempre és el que porta la veu cantant a la introit i, bueno, quan se sent el cop de tamborí, doncs la cobla entra i ja està. Quantes escales dona un Flabiol? Escales de tons, vols dir, escales de tons. Home, diguéssim, 3 amb sostinguts i 4 amb bemols ben just, perquè no pot s'interpretar més, perquè clar, una que es toca amb l'esquerra i segona que només té 5 forats amb 3 claus, llavors és molt limitat, però déu-m'hi-do el que s'hi toca i déu-m'hi-do el que s'hi fa. Però en principi, si són 5 forats i 3 claus, serien 15 tons diferents? No, perquè no cada forat fa un to. A to estem parlant, doncs, del to de do, el to de re, el to de mi, el to de fa, però clar, cada to té els seus sostinguts i bemols. Llavors, clar, més de 3 sostinguts i més de 3 bemols costa molt d'executar perquè, clar, no hi ha... El mecanisme és molt rudimentari. De tota manera, a part del Flabiol, també portes el tamborí. Sí, clar, el tamborí és l'instrument de ritme i de percussió, doncs que es compagina una amb l'altra per donar-li el sentit a la música que és, no? Teòricament diu que porta el compàs, no? Sí, bueno, com que no tenim... porta el compàs, però vull dir, el compàs el porten tots els 12 o 11 músics. Vull dir, és una cosa que... Sí, en els certs moments, evidentment que hi ha el marc al fer l'introit i els contrapunts, que com fa el cop de tamborí, doncs depèn de com estigui escrita la sardana, entra la cobla, entra més aviat o més tard, depèn del temps. Bueno, avui sabem alguna més de les sardanes i també el plaer de parlar amb en Joan Roca, un veterà que ens deixa, d'alguna manera, que passa el relleu, no ens deixa, passa el relleu amb un altre jove que seguirà ocupant el seu puesto i la cobla seguirà endavant, perquè ningú som insubstituïbles. De tothom es pot prescindir. Joan, llarga vida, molta sort i que vagi força bé. Molt bé, que vosaltres ho veieu. Molt bé. Moltes mercès. A partir de quan, això? Això a partir de la temporada que ve, és a dir, a principis de març. A principis de març. Sí. Quants anys portaves tu a la juvenívola? Bé, doncs vaig entrar a finals del 2006, perquè la noia que vaig substituir estava de baixa per maternitat. Bé, de baixa. Tenia feina amb la nena i tot. I per tant, sí, finals del 2006, per tant, haurà de fer 6 anys. 6 anys. I anteriorment? Anteriorment havia estat a la ciutat de Terrassa, havia estat a la Premià, havia estat a la... O sigui, ja portaves diversos anys. Sí, i tant. I havia estat al filial de la juvenívola, a la juvenívola 2. La juvenívola, encara que jo la deixi, no l'acabo de deixar. És una cobla que hi ha estat una gran part de la meva vida i on he fet el creixement més important. La juvenívola ha estat un viver autèntic
d'intèrprets de la sardana. Sí, si us hi fixeu, en Ferran Mias ha sortit d'allà i ara està tocant a la Bisbal, en Marcel Artiaga, que és futur... L'Enric Ortí. L'Enric Ortí, ja l'anava a dir, sí, sí. És a dir, una quantitat de músics impressionants que han sortit d'allà. Una bona colla, és un viver. Un viver i, a més, una cobla que te la fas teva. És a dir, tu penses que entres allà i estàs com amb companys de professió, però a més és una família. Jo que he estat a dins i estic, encara ho noto. És una família amb un pare i és impressionant. I això des de fora es nota també. Els que ho seguim d'alguna manera, ho seguim de fa temps i celebrem realment que qualsevol dels seus components tinguin una millora substancial. Home, sí, jo me n'alegro, però sobretot la juvenívola que segueixi endavant. Jo vull dir que encara que músics que han passat per la juvenívola se'n vagin a llocs de més prestigi, de tant o més prestigi, la juvenívola sempre vull que tingui jo uns intèrprets bons, i els té. Tenim un dels millors tenores que hi ha. Digue'm. I jove, però és evident que el creixement per vosaltres, pels intèrprets, també hi compta. El creixement, sí, clar. Una altra cosa és que tu... Home, la vida són diversos camins. Jo podria haver optat per quedar-me a la juvenívola i seguir fent més cobla, que és el que estic fent ara, i més aplecs. I ara he optat per un altre camí, que és anar... Però tris el que tris, sempre pots progressar. Jo a la juvenívola, si m'hagués quedat un any més, o dos o tres, també hauria pogut progressar més, crec, perquè jo cada any que passa intento ser millor i aprenc més. De tota manera, tu tens una doble vessant, i és que ets un intèrprete de cobla, i a més, ets compositor. És el compositor, sí. I clar, ara amb la Montgrins tinc l'oportunitat no de fer tants aplecs, això és cert, però sí d'estrenar obres per cobla, però també obres d'orquestra, que això m'interessa. Obres d'orquestra de ball, obres de concert, i això és realment interessant. I a més, ets molt jove, tu, encara. Sí, tinc 28 anys, sí, i bueno, dels 30 als 40 espero fer una trajectòria la que pugui ser. Sí, sí. Bueno, la juvenívola realment és un viver. Ara en Marc, intèrprete de tenora, que és excepcional també, és un intèrprete que jo em penso que té llarg recorregut, el que passa és que com tots s'ha de fer, no?, una mica. Però bueno, jo francament me n'alegro molt, i em sembla que tota la família sardanista se n'alegra molt del progrés que pugueu tenir, i ara tu en aquest cas. Sí, home, amb Marc Isant podeu dir que encara s'ha de fer. I jo he compartit viatges amb ell i he estat 2 anys tocant amb ell, i he de dir que amb les converses que hem tingut i les coses que li he anat explicant, s'ha fet més bé, s'ha anat formant. És evident. Ferran Carballidor, enhorabona. Et seguirem sentint. Sí. Potser no et sentirem tantes vegades com la juvenívola, però suposo que amb els aplecs que tinguin una mica de caire, de cara i ulls, però suposo que et seguirem veient. Exacte, potser no tant, però penseu que estic en una cobla de 128 anys d'història, que me'n vaig a succeir personatges com en Vicenç Bou, en Pere Rigau, en Lluís Buscarons, persones que han passat per allà que tenen el seu pes en el món de la cobla, no? I això és un honor. I tots em sembla que eren de Girona, i ara han anat a buscar algú de Barcelona. Vull dir que sobre mi recau un pes, que és succeir tota aquesta gent i tirar endavant una cobla orquestra amb 126... És un compromís, també. Sí, és un compromís, és un pes que em cau damunt, un repte, i escolta, ara el que vull fer és centrar-me en aquests mesos que em queden a la juvenívola, perquè ho estic disfrutant, perquè és una meravella de cobla, i a partir del gener, febrer, ja centrar-me en els Montgrins i fer el que vull fer, que és tirar endavant i, a més, seguir pujant el nom, un nom que pesa tant com és el de Montgrins. Vinga, Ferran. Bé, el missatge és bàsicament per la gent que m'esteu escoltant, tots els que sigueu del món de la cobla com els que no ho sigueu, que res, que jo sempre intento ser el més fidel possible a la vostra manera d'escoltar, intento que us agradi la manera com toco, la manera com faig les coses, i així penso que ho he intentat a la juvenívola i ho penso intentar als Montgrins. Així que li desitjo molta sort a en Joan Roca personalment per aquests 22 anys que ha estat a la Montgrins i per aquesta nova etapa de la seva vida que enceta. I vull dir a tots els seguidors de la cobla de la juvenívola de la Montgrins, de qui sigui, que endavant, que aquí tots estem per fer-ho millor i passar-ho bé. Gràcies.